Benvinguts un altre any a la tradicional crema del ninot de la nit de Sant Joan. Aquest any, la figura que hem escollit per cremar en aquesta nit tan assenyalada és el fantasma de l'Ajuntament. Algú sap on és l'Ajuntament? Algú sap com és que els edificis públics que es buiden segueixen buits? Fa 7 anys que el Banc d'Espanya és buit. Fa més de 8 anys que la tabacalera està per acabar. Fa més de 20 anys que Cala Agapito està buit i ara cau a trossos. Fa més de 8 anys que la plataforma del Miracle està com un colós inaccessible. Fa 8 anys que el pàrquing de Jaume I és un forat negre de la nostra ciutat. És una reivindicació històrica la façana marítima. Des d'abans de la fundació del Ball d'en Serrallonga, aviat farà 30 anys que es parla de treure les vies. Fa més de 9 anys que el Mercat Central està en obres. Fa 8 anys que la Casa de la Festa té goteres. Queden 2 anys dels Jocs del Mediterrani de 2017 i encara no s'ha començat res. No faci fer el ridícul a Tarragona. Fa molts anys que sentim promeses, propostes a cada campanya electoral. Es fan promeses per omplir aquests espais, però un cop passen les eleccions, l'Ajuntament es converteix en un fantasma. No sabem si existeix, només sabem que mai es resol la situació d'aquests edificis. Ajuntament, desperteu! Feu alguna cosa! És per això que cremem el fantasma de l'Ajuntament, ara que comença un nou mandat, i el tercer del senyor alcalde. A veure si acabem alguna obra. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció en nom dels Diables Boramar i Vídria de Tarragona i del Ball d'en Serrallonga de Tarragona. Visca Sant Joan! Visca els Països Catalans!